circumstància. En primer lloc, també voldria agrair al president del Casino de l'OES del Poble Nou, el senyor Jaume Fontcuberta, per la seva presència, i així mateix també com a vicepresident, el senyor Manel. I, per sobre, també agrair novament el fet que ens l'hagi facilitat aquest espai tan maco per poder portar a terme aquest acte d'avui. Gràcies. En segon terme, us presento també el Santiago Espot, ja el coneixeu la majoria, president de Catalunya Acció i candidat a l'alcaldia de Barcelona per la Solidaritat Catalana per la Independència. Ell farà una ponència, una xerrada, un col·loqui, que hi podrem participar tots, bàsicament, i que es tracta de dos temes en concrets. Un, el primer tema, o el segon, potser de cap el Santiago vol enfocar-lo, que és la conseqüència de la xiulada de l'himne espanyol del passat 25 de maig, a Madrid, final de l'Escolta del Rei, i la campanya No vull pagar. A partir d'aquí, doncs, ell farà l'exposició i quan en cregui oportuna, doncs, farem un col·loqui. Bé, moltes gràcies, bona tarda a tothom, i gràcies a l'Aliança del Poble Nou per la sessió d'aquest espai. Per la celebració de l'acte d'avui, també moltes gràcies als companys de Sant Martí per haver també fet aquest acte, haver programat aquest acte d'avui, que jo he de confessar que és un acte que em sembla que mai a la meva vida l'havia fet de la prop de casa, perquè només he hagut de veure al carrer. I això, quan has voltat per tot Catalunya, s'agraeix, això, el poder fer avui un acte doncs, aquí al costat de casa. Bé, potser es preguntaran molts de vostès, què té a veure la campanya del No vull pagar amb la xiulada a l'himne espanyol el passat dia 25 de maig. En principi poden ser dues coses que no tinguin res a veure, però realment estan molt unides entre elles. Avui aquest acte, quan en Joan Climent me'l va proposar, jo crec que avui és un acte, diguem-ne, que fem en certa manera una prova, perquè no és una conferència a l'ús, és a dir, no és que jo vingui aquí a desenvolupar doncs, tota una sèrie d'idees i aleshores després es pugui fer doncs, un col·loqui, sinó que avui, en certa manera, el que vinc és, i si se'm permet l'expressió, a donar explicacions. I dic a donar explicacions perquè avui venim a parlar d'una campanya que ha endegat Solidaritat Catalana per la Independència, com és el No vull pagar contra els peatges de Catalunya, i també a donar explicacions del per què i quines han estat les conseqüències de la xiulada a l'himne espanyol el passat 25 de maig a la ciutat de Madrid amb motiu de la Copa del Rei. La campanya del No vull pagar és una campanya que podríem descriure-la que està feta en clau intern. És a dir, és una campanya que en definitiva el que reflecteix són aquelles injustícies que patim els catalans i no pas pel cas de Madrid. En aquest cas, les autopistes catalanes, vostès ja saben perfectament, que són autopistes que estan gestionades per empreses catalanes, com és el cas de l'empresa Abertis, integrada en un 27% del seu accionariat per la Caixa d'Estalvis, i la xiulada de l'himne espanyol podríem qualificar-la com una protesta externa, és a dir, és la protesta que escenifica la voluntat de no voler ser espanyols per part dels catalans. Si comencem amb el cas de la campanya del No vull pagar dels peatges, jo, pensant en aquesta campanya, sempre he considerat que ha estat, sens dubte, la campanya que ha fet Solidaritat Catalana per la Independència que millor s'ajusta al que ha de ser un procés d'independència. I direu per què. Tot procés d'independència no es fa només des de les institucions o des del Parlament de Catalunya, sinó que necessita, indiscutiblement, aquesta eina, però també necessita la mobilització popular. I en el cas de la campanya No vull pagar, s'han ajuntat aquests dos factors. Hi ha hagut i existeix una mobilització popular, però aquesta mobilització popular també té un reflex al Parlament, que en aquest cas l'encapçala sense cap mena de dubte Solidaritat Catalana per la Independència. Però què significa? Què ha significat aquesta campanya del No vull pagar i per què des de Solidaritat Catalana se li ha donat suport des d'un bon principi? Les autopistes catalanes, vaig donar només aquí quatre xifres, pensin vostès que és una concessió que es va iniciar l'any 1968, la primera, si no recordo malament, la del Maresme. Són infraestructures que els catalans hem pagat a bastament. Recordo ara anuncis que ha fet sonar a la premsa i
i hem demostrat amb xifres a la mà que hi ha hagut autopistes que s'han pagat fins a 8 vegades, peatges que s'han pagat fins a 8 vegades. Ara recordo, per exemple, el túnel del Cadí, que és més o menys recent, al costat de les autopistes, per exemple, del Maresme. En aquest cas, s'ha arribat a pagar 8 vegades. Al fer una campanya contra els peatges, a part de denunciar aquesta injustícia que perjudica indiscutiblement les butxaques dels catalans, però perjudica també enormement a la nostra economia productiva. Vostès ja sabran indiscutiblement que el fet de que els peatges estiguin en la situació que està perjudica a les empreses catalanes que es veuen incrementat el seu cost en qüestió de transport per la comercialització dels seus productes. També afecta, naturalment, la butxaca particular de tots nosaltres. Però, sense cap mena de dubte, els peatges és el paradigma de la confabulació, de la vinculació entre el poder econòmic, el poder financer i el poder polític. Les autopistes catalanes tenen 700 quilòmetres i els beneficis que obté l'empresa Abertis, aproximadament, abans d'impostos, és de 700 milions d'euros l'any. Les autopistes franceses tenen una xarxa de 7.000 quilòmetres i el benefici de les autopistes franceses és exactament el mateix que el de Bèrgues, 700 milions d'euros. Però davant d'això, quina ha estat la resposta del govern? La resposta del govern ha estat una resposta absolutament injusta i una resposta pròpia d'una dictadura africana o d'una dictadura asiàtica. I els diré el per què. Perquè el govern de Catalunya està defensant els interessos d'una empresa privada, com és el cas de Bèrgues. Quan vostès, si han fet algun no vull pagar, que anomenem popularment, si diuen no vull pagar, quan arriben doncs, al peatge, vostès el que s'està produint és un conflicte entre dues parts, una empresa i un particular. Quan es produeix un conflicte entre una empresa i un particular, són els tribunals de justícia els que decideixen. És a dir, ara traslladem-ho doncs, en un cas purament doncs, quotidià. Si jo tinc una empresa i emeto una factura al senyor Joan Climent per uns serveis i el senyor Joan Climent no em paga, el que faré jo és anar a la justícia i reclamar el pagament d'aquesta factura. Això és exactament el mateix que està passant amb Abertis i amb tots nosaltres. El govern de Catalunya es posa al costat d'Abertis. És exactament el mateix que la Generalitat de Catalunya, si jo tinc un problema amb el senyor Joan Climent, es posés al meu costat, el senyor Felip Puig, li envies un requeriment al senyor Joan Climent de que em pagués la factura. Ara imagini's a vostè si el govern de Catalunya actués sempre igual. Ara imagini's vostès que els conflictes de no pagament d'una empresa i un particular els hagués de dirimir el govern de la Generalitat de Catalunya. Discutiblement això seria una cosa absolutament impossible. Però anem a xifres també concretes. Avui, per exemple, ha sortit un personatge que vostès coneixen, el Toni Albat, aquest actor que surt a Polònia, que és Toma, viu a Vilanova, hi ha el peatge del Garraf. El peatge del Garraf, si no recordo malament, probablement és, juntament amb el túnel del Cadí, el més car que hi ha a Catalunya. Aquesta persona, com tants altres persones que viuen al Garraf o viuen al Baix Penedès i treballen a Barcelona, no, només té l'alternativa d'anar a Barcelona o bé a les costes del Garraf o bé a l'autopista. Aquesta persona avui ha declarat que ell no tornarà a pagar, però és que, a més, aquesta persona, el Toni Albat, com li pot passar doncs, a altres persones que visquin a Vilanova i la Geltrú i treballen a Barcelona, a la treballa de la zona li costa cada any 2.300 euros. 2.300 euros. Això aproximadament són uns 210 euros mensuals que aquesta persona ha de posar de la seva butxaca. Però pel que ha servit també aquesta campanya, al marge de posar en evidència els interessos que té el govern de la Generalitat amb aquestes empreses concessionàries, que no oblidem, això ja és una cosa pública, vostès ja saben que Abertis està integrada amb un 27% per la Caixa i la Caixa, entre altres coses, és l'entitat financera que manté un préstec amb el govern, amb el partit del govern de la Generalitat de 21 milions d'euros. Vostès ja saben, a més, doncs, els préstecs als partits polítics
moltes vegades acostumen o a condonar-se o a donar-se uns terminis de pagament enormement llargs. Però bé, a marge d'això, el que sí que podem dir és que ha estat una batalla que comunicativament l'hem guanyada. I l'hem guanyada perquè ahir mateix, per exemple, La Vanguardia publicava una enquesta on es preguntava a la gent si estava a favor de la campanya de No vull pagar. Un 80% estaven a favor d'aquesta campanya. Si més no, aquesta campanya, pel que ha servit, és per posar en evidència aquesta greu injustícia que estem patint els catalans. Fins a l'extrem, preocupa tant aquesta campanya que això és una notícia de fa una hora, aproximadament. El ministre de l'Interior, Fernández Díaz, que tots vostès ja coneixen perfectament, ha declarat a primera hora de la tarda que hi ha diverses formes de violència urbana. La cala borroca, els ocupes, i saben quina és la tercera? El no vull pagar. És a dir, jo aquí veig molts companys, de Solidaritat Catalana, sé perfectament que ahir mateix van donar suport amb aquesta tercera onada de No vull pagar, i jo me'ls miro, els conec, i puc assegurar que ells de violència urbana no en produeixen cap. Però a més a més aquest ministre és tan soca que mai es pot dir violència urbana, perquè això es produeix fora del casc urbà. Els peatges a la zona urbana no hi són, és fora de la zona urbana. Doncs bé, el ministre Fernández Díaz avui ha declarat això. És a dir, que la campanya de No vull pagar ha arribat a un extrem que fins preocupa de tal manera que fins i tot el propi ministre espanyol de l'Interior vol criminalitzar d'una manera absolutament barroera i absolutament poca solta i poca vergonya comparant el moviment de No vull pagar als ocupes o a la cala borroca. Bé, vist que aquesta campanya, per les paraules del ministre, preocupa molt, pot arribar doncs, gairebé doncs, a paralitzar, segons les seves paraules, l'estat espanyol. Però és que també ha passat el mateix amb la xiulada per la independència, que nosaltres anomenàvem, o la xiulada a favor o en contra, diríem-ne, de l'himne espanyol. Jo no sé si vostès recordaran que aquesta xiulada, en certa manera, la primera d'elles es va iniciar l'any 2009 a Mestalla, la final de Copa entre el Barça i l'Atlètic de Bilbao. Tot això va ser produït per una campanya que va fer Catalunya Acció i va fer també la plataforma basca ESAI, per tal que quan sonés l'himne espanyol, ho vam manifestar doncs, obertament, es xiulés tant a l'himne com al cap de l'Estat, amb motiu de protesta i amb motiu la significació de les nostres ànsies d'independència. Això va motivar una querella que em va posar a mi personalment la Fundació Danaes, una querella de l'Audiència Nacional que afortunadament el jutge Santiago Pedraz va arxivar en dues ocasions, perquè després va haver un recurs per part de Danaes, per no va arxivar en la primera ocasió, i la va arxivar simplement doncs, perquè el jutge Pedraz en aquest cas doncs, va considerar, com és natural i lògic, que la xiulada és una manifestació de la llibertat d'expressió. Aquesta xiulada s'ha tornat a repetir el passat 25 de maig. La xiulada ha tingut a nivell internacional una gran repercussió. La xiulada ha representat també doncs, una manifestació de la feblesa de l'estat espanyol. I dic de la feblesa de l'estat espanyol perquè no és normal, no és gens normal, que davant de la possible amenaça a la xiulada a l'himne, com es va produir setmanes abans, es mobilitzin totes les terminals de l'estat espanyol, tant mediàtiques com polítiques, per intentar evitar que es produís, en certa manera podríem anomenar aquest mal tràngol pels espanyols, perquè no deixa de ser una mala imatge internacional el fet que en el partit que porta el nom del cap de l'estat, els ciutadans d'aquell estat, en aquest cas catalans i bascos, manifestin la seva repulsa. Per què molesta tant la xiulada a l'himne? La xiulada a l'himne és l'escenificació d'un conflicte polític que no es pot apagar. Conflicte polític entre Catalunya i Espanya, els mitjans de comunicació de Catalunya ens el poden apagar. Poden fer mans i mànigues doncs, a través de crear un cert estat o intentar crear un cert estat d'opinió favorables o contraris doncs, a la independència. Es pot fer a través de campanyes televisives que intentin doncs, amagar l'independentisme. Pot fer de moltes maneres, però el que és indiscutible és quan en un estadi de futbol hi ha 50.000 persones amb les càmeres de televisió
no només de l'estat espanyol, sinó de bona part d'Europa també, el que no es pot fer és silenciar o tapar la boca a aquelles 50.000 persones. És indiscutiblement un signe de feblesa, de tal manera que jo recordo que a la xiulada de l'any 2009, a Mestalla, després de la xiulada van fer una entrevista a un mitjà de comunicació i jo veig unes declaracions que van molestar enormement a l'estat espanyol i van ser les següents, poc més o menys. Vaig dir, home, sí, amb la repercussió que ha tingut aquesta xiulada, jo crec que amb dues xiulades més finiquitem Espanya. Perquè va davant, diguem-ne, d'aquella tremolo dels fonaments de l'estat espanyol, per una xiulada més tard, i que amb dues més això d'Espanya s'acaba. I jo he de reconèixer que amb les conseqüències que ha tingut aquesta xiulada, potser vaig ser en aquell moment massa pessimista. És a dir, crec que no caldrà una tercera xiulada, perquè això d'Espanya probablement doncs, acabarà finiquitat abans. No? Però la xiulada, entre altres coses, també ha provocat reaccions estrambòtiques. Ara recordo un ministre espanyol, crec que era el ministre Bert, el ministre de Defensa, si no recordo malament. D'Educació, però. El ministre Huert va dir, va declarar que la xiulada havia estat la causa de que la prima de risc espanyola pugés. I és clar, home, des de Catalunya Acció, des de Solidaritat, home, tenim un cert poder per paralitzar algun peatge, però home, el nostre poder no crec que hagi arribat als mercats de Wall Street, de la City de Londres, etc., com perquè una xiulada pugui arribar doncs, a provocar aquest efecte econòmic. El que sí que té la facultat, una xiulada d'aquestes característiques, és posar a l'escenari internacional que existeixen unes tensions dins de l'estat espanyol, que existeix un conflicte polític no resolt i que, indiscutiblement, existeix una voluntat d'independència per part de catalans i bascos. Tot això també és indiscutible, que té unes conseqüències a nivell de política internacional, té unes conseqüències que veus l'estat espanyol com una entitat política no ferma, no la veus una entitat política que hagi resolt els problemes que arrossega, si més no, com a mínim des de l'any 1975, allò que en diuen des d'Espanya els problemes territorials, i en definitiva doncs, es veu l'estat espanyol com una entitat molt possible que sigui doncs, fragmentada entre aquests diversos països doncs, que la integren fonamentalment doncs, Catalunya i el País Basc. Bé, això ha estat una mica, diguem-ne, el resum dels fets, no? Tant de la campanya del No vull pagar com de la xiulada. Jo deia que avui era un acte així, en certa manera, una mica especial, perquè veníem a donar explicacions, i al donar explicacions doncs, també significa que les persones, en aquest cas doncs, m'ha tocat a mi avui, que hem estat artífers, campanya del No vull pagar, de la campanya de la xiulada per la independència de Catalunya, també ens sometent, doncs, en certa manera, doncs, a les preguntes, a les qüestions que tots vostès vulguin fer al respecte. No? I per tant, jo crec que avui seria bo, ja que estem en aquest lloc tan acollidor com és l'Aliança del Poble Nou, doncs que vostès ara tinguessin la paraula i que estableixin doncs, aquest col·loqui i aquestes preguntes que puguin ajudar a entendre millor aquesta campanya que ha endegat Solidaritat Catalana del No vull pagar i també tots aquells detalls que vostès vulguin saber doncs, respecte a les conseqüències, els motius de la xiulada que es va produir a Madrid el passat dia 25 de maig, a l'estadi Vicente Calderón. Per tant, sense més dilació, jo els cedeixo la paraula i entrem doncs, així amb un col·loqui que avui, en certa manera, hauria de ser més extens del que acostumen a ser doncs, els col·loquis que acostumem a fer doncs, en els actes. El que voldria demanar és també que no estiguem massa activats aquí, perquè no sé que estiguéssim més en família, si estiguéssim en un cafè tertúlia, de l'exàcit, si no passa res, perquè si fem alguna pregunta que creiem que és tonta, pot ser tonta per un però molt interessant per l'altre, és a dir que no, que estiguem cohibits aquí. Cafè tertúlia, eh? Endavant. A veure, a Madrid van requisar banderes independentistes a la policia.
Llavors seria bo de saber si això, si és legal anar amb una bandera independentista o no. I en el cas de que no sigui legal, què passa? En el cas de que sí sigui legal, per què van fer això d'aquesta manera tan burda i per què ho han fet moltes altres vegades? Què passa amb això? És legal o no és legal anar amb una bandera independentista pel món? Els espanyols diuen que la bandera independentista és inconstitucional, que no està a la Constitució. Per tant, president de l'Aliança, teniu bandera aquí de l'Aliança? Sou inconstitucionals. Perquè la bandera de l'Aliança no està dins la Constitució, que jo sàpiga. És important l'Aliança, però de moment no està dins la Constitució. Per tant, doncs, la bandera independentista diu que és inconstitucional. No, la bandera independentista, en tot cas, si utilitzéssim un terme jurídic acurat, seria una bandera alegal. No és il·legal, perquè la bandera per si mateixa no pot ser doncs, il·legal, a menys que sigui una bandera que inciti doncs, a l'odi, al genocidi, etc., com podria ser doncs, en aquest cas doncs, una esvàstica. No? El cas de la independentista doncs, no és aquest, és una bandera doncs, que en aquest aspecte doncs, és il·legal, no? I per tant, si s'ha fet, doncs, és en definitiva doncs, pels motius que ja sabem. És a dir, l'ensenyament independentista doncs, el que provoca és aquesta al·lèrgia i que representa doncs, el sentiment independentista dels catalans i per tant doncs, és una bandera doncs, que està reprimida a la ciutat de Madrid i a d'altres llocs doncs, de l'estat espanyol. No? Per tant, què es pot fer davant d'això? Doncs res, el que s'ha de fer davant d'això doncs, si Catalunya sigui un estat independent i aleshores doncs, aquests problemes doncs, tampoc es tindran. No? Això sí, però es podria demanar a la justícia que dictaminés si això és inconstitucional o no, perquè si no és inconstitucional ho podem portar tots a penjat a l'esquena, i si sí. Ho és, doncs que ens castiguin, però hauria de quedar molt clar. El que no pot ser és la incertesa i la indeterminació de si és o no és legal. Sí, però és que aquest també és un debat que jo crec, amb sinceritat, que tampoc ens interessa entrar gaire doncs, en aquest debat. A veure, a Catalunya no hi ha cap problema, com és natural amb la bandera independentista, això és el problema, doncs es produeix a Espanya, no? Aleshores, bé, ja sabem quin és el paper que representen ells i quin és el paper que representa la bandera independentista. Jo crec que entrar doncs, que els tribunals espanyols, en aquest cas, dictaminin doncs, el nostre favor, bé, si es vol fer, doncs endavant, pot dir que no, eh? Però no crec que tampoc sigui una batalla que a nosaltres ens interessi doncs, excessivament. Ara els catalans el que han de tenir clar doncs, és que el que no cometen doncs, és cap delicte per portar doncs, una bandera independentista. Tot això, en definitiva, és aquest afany amb el qual s'ha volgut criminalitzar l'independentisme, no? Per totes bandes. De totes formes, a veure, el que s'ha fet a la ciutat de Madrid, el que va fer la ciutat de Madrid doncs, el dia 26 de maig, requisant doncs, aquestes banderes, això doncs, és un acte absolutament totalitari i, a més, és propi d'un estat doncs, policial. El més greu que s'ha produït a Madrid el dia 25 no va ser ni la xiulada, ni va ser, doncs, bueno, les banderes va ser greu, no? Més el que es va produir a la ciutat de Madrid aquell mateix dia va ser la manifestació que va fer Falange Espanyola de les Fonts, manifestació autoritzada pels carrers de Madrid, manifestació més a més feta per partits perfectament legals, com era Falange Espanyola i d'altres, amb els quals es va repartir doncs, un pamflet, això jo ho vaig dir doncs, en una entrevista televisiva, es va repartir un pamflet que reproduïa la lletra de les tropes feixistes quan l'any 39 passava a l'Ebre. Aquesta lletra que cantaven aquestes tropes amb la música del Pare del Sol era poc més o menys catalán, judío y renegado, pagarás los daños causados arriba las cuadras vences en España y Catalunya. És a dir, una lletra d'un racisme i d'una incitació al genocidi, que això sí que és motiu això sí que és motiu de que la fiscalia, per exemple, doncs, investigués. No? Perquè això és una crida al genocidi físic d'una col·lectivitat. No només això, en aquella manifestació es va llegir un manifest amb el qual s'instigava radicalment i clarament el genocidi físic contra els contraris a la unitat d'Espanya. Això, vostès ja sabran perfectament, doncs, que aquí no hi ha hagut ni cap fiscalia, ni cap entitat, doncs, que això ho hagi denunciat. Per tant, veurem, per altra banda, doncs, que tu incites o planteges una xiulada a favor de la independència de Catalunya i aleshores doncs, tu vas a la Fiscalia, com és el cas de Catalunya Acció, que manos límpies ens ha posat doncs, una querella a la Fiscalia. No? Bé, això és l'odi que desperta el nostre poble, Espanya, i
I això, en definitiva, doncs, és una mostra més de que els catalans hem de ser conscients de que aquí hi ha un conflicte polític i de que la independència de Catalunya no es dirimirà sense un conflicte. Sense un conflicte. Quan parlo de conflicte no estic parlant ni de les armes, ni dels tancs, ni de coses d'aquestes, perquè vostès ja saben que això avui en dia dins una Europa comunitària és absolutament impossible. Però sí que hi haurà un conflicte, o ha d'haver un conflicte polític, institucional, i els dirigents polítics catalans han d'estar disposats a acceptar aquest conflicte. Perquè no hi ha hagut cap independència que s'hagi dirimit de la nit al dia, doncs sota, en fi, diguem-ne, doncs la música celestial. Hi ha un conflicte i hem d'estar disposats a encarar-lo. Però bé, respecte a això de la bandera, jo diria que, en fi, que és un tema que crec que ara, si no recordo malament, Esquerra ho volia portar al Congrés. Després de vol del Calderón, crec que ho volia portar al Congrés. Però no crec, doncs, que se'n traia gaire cosa, en definitiva, això. Però bé, és una mostra, doncs, això de requis a les banderes, és una mostra, doncs, en definitiva, doncs, de quina és la nostra condició. Nosaltres som ciutadans de l'estat espanyol de segona, de tercera, de la part. No I senyor, que no hi hagi un fiscal que hagi actuat per aclarir-ho. No, però sí, clar, és que estem al mateix de sempre, és que aquí anem a jugar un partit de futbol i aleshores, no el partit de futbol, diguem-ne, el Barça, l'Atlètic, anem a jugar un partit, pensem que anem a jugar un partit de futbol i resulta que l'equip contrari té l'àrbit comprat, el camp és d'ell, les regles són d'ell i a més et donen patates. I aleshores, si pensem que podem guanyar aquest partit, doncs això en absolut que no ho sé. Bueno, a veure, aquí hi ha un parell de coses molt clares. Espanya s'està posant nerviosa. Estan nerviosos, estan intranquils. Ells estan veient que alguna cosa està canviant. A veure, mireu, Espanya sempre ha tingut, històricament, els seus gens colonials. Els ha tingut tota la vida. De sempre, ja des de l'època medieval fins aquí, evidentment, adaptats. Espanya és incapaç de veure tot el que no sigui la sangria, la paella, el toro i el furbó. I ara con la roja más todavía. És incapaç. És incapaç. És incapaç de veure que hi ha quelcom més enllà, que la seva roja igualda i l'escudo aquell platanero que tenen. Són incapaços. Per tant, no els hi demanem, no els hi demanem que tinguin capacitat de comprensió. No la tenen. Perquè tenen la seva mentalitat colonial encara. La tenen i s'està despertant una altra vegada ara. El que acaba de dir el Santiago, ara resulta que saltar-se un peatge és un acte de terrorisme de carrer, perquè la Kale Borroka està registrada com a terrorista de carrer. Sí. Ara mateix, aquell espanyolisme que políticament no interessava a Madrid, ara, mica en mica, s'està començant a despertar, i ho estem veient cada dia. El Vicente Calderón. El problema no és que ara fessin només estelades. És que la policia va agafar diversos i els va començar a fotre cops de porra. Catalán de mierda, judío i coses així per l'estat. O sigui, estan nerviosos perquè saben que alguna cosa ara sí s'està movent a Catalunya. I ho estan veient. Quan veuen que hi ha enquestes que més del 50% dels ciutadans de Catalunya apostarien per la independència, se'ls està caient tot el seu esquema. Se'ls està caient. Llavors, a partir d'aquí, veurem normes en contra de la llengua que ja les estan fent. Mireu com està el PP de Catalunya. Bueno, el PP de Catalunya està con la bandera espanyola más emocionador encara. Els atacs dels grups mediàtics, el Tea Party espanyol, d'Intereconomia, bueno, ja n'hi ha explicar-ho. Ja n'hi ha explicar-ho. Ara tenim una oportunitat històrica. L'independentisme ara mateix, en general, té una oportunitat històrica. És o ara o és mai. Si no aconseguim la independència ara, que estem en uns nivells com Grècia, Catalunya, perquè estem com ell, si no marxem ja, però ja, seguirem pagant 60 milions d'euros a l'any. Ens seguirem fotent entre 16 i 20 mil milions d'euros l'any. I cada vegada tindrem més gent pobra al carrer. I cada vegada hi haurà menys jocs de feina. I cada vegada tindrem més retallades. Però això no pot fer solidaritat sola. Això no pot fer solidaritat sola. Hem de ser tots junts. Hem de ser Esquerra Republicana. Hem de ser Solidaritat Catalana per la Independència. Hem de ser l'ESCUP.
Hem de ser tot l'independentisme que digui ja n'estem fins als putos collons, amb perdó, i anem a per la independència i anem a progressar d'una santa vegada i com a mínim poder garantir una molt millor qualitat de vida als nostres ciutadans. I dir-los als ciutadans espanyols que viuen aquí a Catalunya, que estan amb el tema de la... Catalunya és Espanya, jo me considero tan català com espanyol. En aquesta gent és la que se li té que agafar i se li té que dir, perdona, xato, però és que la teva bandera també t'està robant a tu, perquè tu també vius a Catalunya. I a tu t'estan fotent també els quartos. I a tu també t'estan privant dels teus drets a l'hora d'accedir a un servei públic perquè l'estan retallant per totes les bandes. Em permets? Ara? I acabo? Home. No, jo és que volia respondre, no soc partícip del... A veure, de l'Alemany, que com a eslògan, doncs està bé. Però a veure, Catalunya és un poble que realment... Oi, perdó, jo estava pensant... A Fuentes, a Fuentes. Jo estava pensant, dic, ara que dimonis... A Fuentes, que ja tens preparat el cafè. Ui, ui, ui. Bé, no, Catalunya és un poble que si li analitzem la seva història s'hi ha de creure molt en ell. Perquè ha sobreviscut a situacions que difícilment altres pobles haurien sobreviscut. Sí, tenim una gran oportunitat, ara, és indiscutible, però Catalunya no acabarà amb nosaltres. O sigui, que el poble de Catalunya, la nació catalana, quan nosaltres, els que estem aquí, doncs més aviat, doncs més tard, doncs no hi siguem, la causa de Catalunya, l'ideal de Catalunya, encara que no assolim la independència, nosaltres continuarem. I, indiscutiblement, l'ideal de la independència doncs, passarà de generació en generació si no s'assoleix. Perquè aquest poble, després d'haver passat els desastres que ha passat, les situacions 1714 o 1939, jo recordo gent, historiadors i gent que ho va veure, no? Que pensaven que Catalunya després del 1939 no remuntaria mai. Perquè això va quedar com un solar. Penseu que aquest poble l'any 39 va ser un poble decapitat. D'aquí va marxar el bo i millor d'aquest poble. Els historiadors, els mestres, els metges, va ser un poble decapitat i es van carregar dues generacions. I Catalunya ha tornat a sudar. I hem de tenir-hi fe. Ara tenim un gran moment, indiscutiblement. Perquè ara l'independentisme està en la situació que estem, l'Europa amb la qual estem doncs, és la que és, perquè els processos d'independència ja no es dirimeixen doncs, amb tancs i canons, sinó que es dirimeixen gràcies a la força de voluntat d'un poble. Això és indiscutible. Tenim l'obligació d'ara intentar nosaltres, com tindrà l'obligació, si nosaltres no ho aconseguíssim, de les generacions següents, tornar-ho doncs, a intentar. Però tampoc podem dir això. Ara mai, perquè aleshores, esclar, si no l'aconseguim ara, els que ens seguiran diran, coi, si ja ens han dit els nostres predecessors que era o llavors o mai, nosaltres no cal que ho intentem. Però bé, en tot cas, entenc la teva exposició, però tinguem confiança i tinguem fe, que nosaltres la tenim. Qui no la té la fe en el nostre poble, massa sovint són els dirigents que governen doncs, ara Catalunya. I a mi permeten, i li dono la paraula a vostè, has dit una cosa que has dit, els ciutadans espanyols o espanyols doncs, que venen a Catalunya els hem de dir doncs, que aquesta bandera també troba i tot plegat, no? Jo crec que a vegades caiem massa en el parany de creure que els catalans, diguem-ne, provenents d'altres terres peninsulars, que són tan catalans, i així ho han demostrat molts d'ells, tan catalans com nosaltres, o més, que aquells catalans que porten cognoms de 7 generacions, perquè així ho han demostrat. Aquesta gent, penseu que cometem un gran error si creiem que només els interessa el tema dels diners. Perquè a qui li interessa el tema dels diners no és aquesta gent, la independència. A qui li interessa és a Convergència i Unió. I ara vaig explicar el perquè. En definitiva, Convergència el que està plantejant és que si no hi ha diners, comptem amb la independència. És o no és? Si no hi ha pacte fiscal, haurem de mirar, probablement, de poder plantejar la possibilitat de la independència, etc. Això ho sabeu, és el discurs doncs, habitual. Val? Què ha fet Convergència? Li ha posat preu a la independència. Li ha posat preu. 16.000 milions. La independència val 16.000 milions d'euros. Carrasco i Formiguera s'hi va deixar la vida per 16.000 milions d'euros? No. Catalunya és més que 16.000 milions d'euros. És molt important, indiscutiblement, que això col·laborarà a estendre-ho més la idea de la independència. Però jo em nego
a vincular una independència només per això. Ah, evidentment. No, vinem, absolutament. Evidentment. I pensem una cosa, catalans que han vingut de Huelva, de Jaén o d'Albacete, més exactament igual, aquesta gent que van venir d'altres terres i aquesta terra els hi va donar la possibilitat de tirar endavant i de fer-se homes i dones lliures, és a dir, gent que es guanyés la vida aquí perquè allà havien d'aguantar les morrades del que sí, i aquest poble treballant li va donar l'oportunitat, aquesta gent s'estima en Catalunya més que catalans que descendeixen directament de Jaume I. I en dono fe. I en dono fe. Perquè jo m'he trobat casos, me'ls he trobat tot sovint, de persones castellanoparlants que han demostrat una fe en Catalunya i un amor per aquest poble, que no el trobo en moltes ocasions, amb catalans que es diuen Maristany, Puigdengoles i Rosselló. Perquè aquests estan a la caixa. Aquests estan abertes, aquests. Val? Aquests estan abertes. I en canvi, aquesta gent és la gent que ha après a estimar aquest poble. Perquè com diuen en castellà, el hombre no es de donde nace, el hombre es de donde pase. I aquí aquesta gent és on s'ha forjat un futur i amb ells, a més, hi hem de tenir doncs, confiança i som el mateix poble, en aquest cas. Però volia matisar doncs, això perquè aquest discurs independentista que es fa en moltes ocasions des del partit del govern, aquest és un discurs materialista. Materialista. I li han posat preu a la independència. Perquè si hi hagués el pacte fiscal i Catalunya recaptés els 15.000, ara imaginem, eh? Ara fem ciència-ficció, eh? Perquè això no passarà mai, eh? Fem ciència-ficció. Ara imaginem que en Rajoy es pren 40 carajillos i aleshores doncs diu, va, pacte fiscal, no? 15.000 milions que ens entrarien. Ja està, ja és el preu de la independència. 15.000 milions, i a mi, perdoneu-me, ja em sembla que la majoria de tots nosaltres no ens compren, eh, per 15.000 milions. Perquè nosaltres, si volem la independència, és perquè som catalans. Hi ha molts catalans que voldrien ser espanyols diferents, amb un règim fiscal especial, amb una legislació espanyola que els permetés mantenir doncs, la llengua en un estatus doncs, determinat, però voldrien ser espanyols, però no els deixen. I ara, com que no els deixen, diuen, com que no ens deixeu ser espanyols, aleshores, possiblement, haurem de marxar. Que és el que li ha passat a la Nebrera, avui. Que l'ha parat, la Nebrera, doncs què és independentista? Per què és independentista? Perquè ho diu, jo voldria ser espanyola, però no em deixen ser espanyola com jo realment voldria. És l'esperit d'en Francesc Cambó, eh? O sigui, Cambó encara governa Catalunya. El regionalisme polític és el que governa. Bé, perdó, endavant. El programa de Barcelona opina de Barcelona, no Catalunya. Ah, Catalunya opina. Barcelona opina poc. Darrerament. El frare Carles de Fuentes continua o s'acaba aquest mes? Si aquesta pregunta me la fes demà passat, li podria donar més explicacions. No, però a veure, jo crec que, malgrat tot, jo sé que hi ha molta gent que veu el programa Catalunya opina, perquè és un programa, realment, avui en el panorama televisiu català, és el programa on realment hi ha un debat i on realment hi ha les opinions polítiques doncs, expressades doncs, amb total llibertat, i no només els independentistes, eh? Vostès ja saben que hi ha cada animal en aquell sou a vegades que en fi, creu i més, no? Però de reconèixer que hi ha una, diuen, plurilalitat política. No? A veure, els explicaré molt breument el que ha passat. Canal Català és una emissora que va néixer a Sabadell i amb els anys ha creat una xarxa de televisions locals. El propietari és un italià, Nicola Trevazzoli, va venir amb l'equip Berlusconi quan Telecinco va desembarcar a l'estat espanyol per raons familiars, va casar amb una catalana i la catalana li va dir cap a Sabadell i ell cap a Sabadell. I aleshores allà va començar això. Per una qüestió tècnica, Canal Català no es veu a tot el país. Val? Llavors aquesta empresa va comprar fa un any i pico una televisió espanyola que es diu Metropolitan TV, que es veu en moltes parts de l'estat espanyol. El que volia aquesta persona era, aquest empresari, el que volia era llogar la freqüència de RAC 105, del grup Godó, que és una freqüència, podríem anomenar, generalista, és a dir, que es veu a tot el país, absolutament a tot Catalunya, amb un pagament de 2 milions d'euros anual per el lloguer de la freqüència, i aleshores potenciar doncs, la televisió.
ell feia en Canal Català aquí, Metropolitan, a l'estat espanyol, tenia una cobertura i un públic potencial que li permetia que les seves tarifes de publicitat anessin a molt. Perquè si vostè arriba a 1.000, haurà de cobrar 1.000, però si vostè arriba a 2.000, haurà de cobrar 2.000. Bé, hi havia doncs, un acord amb el grup Godó, avalat, en certa manera, doncs, per Convergència, podríem dir, però jo crec que en Nicolau Pedrazzoli va fer unes declaracions que van ser molt perjudicials. I és com va dir que ell volia fer una intereconomia independentista, fa 2 mesos. I aquesta era la seva intenció. I aquí jo crec que això va ser un error. Aleshores aquí el grup Godó, en fi, tota una sèrie de coses que tampoc conec al detall, han fet que finalment doncs, aquest acord no es produeixi. Per tant, el 99% de probabilitats és que vostès el dia 1 d'agost, enxufin la televisió i on veuen Canal Català avui, vegin una cosa que es dirà Metropolitan TV, fet en espanyol, i el programa, el Catalunya Opina, es dirà Queremos Opinar, i estarà fet doncs, en clau espanyola, perquè es dedicarà doncs, a clau espanyola. Jo li he de dir que amb en Nicolau Pedrazzoli tinc molt bona relació, i ell està molt emprenyat amb això, molt emprenyat, i a mi textualment m'ha dit, diu, jo pensava que la independència, això en italià, eh? Jo pensava que la independència era una cosa seriosa, però veig que hi ha catalans que la independència diuen que els importa, però no els importa res. I li he de dir, no anava per solidaritat catalana. No anava per solidaritat catalana. Ja vostè es pot imaginar que anava pel govern de Catalunya. Hola, què tal? Em dic Jordi Lancés, és el primer cop que vinc aquí. S'han tocat diverses coses aquí que són força interessants. Tu has anomenat algunes d'elles i amb el tema de la llengua jo faria una mena de canvi d'actitud, donat que hi ha molta gent que està esperant que li obrim la porta, siguin castellanoparlants possiblement, siguin en segona generació fills d'aquells emigrants que van arribar, i potser algun guiny al castellà hi hauríem de fer. Primer perquè potser sigui una miqueta antipàtic, el tema aquest de semblar que cedim, però és que ens obrirà portes i ens donarà adhesions. La cultura suma, hi ha uns grans escriptors en castellà, hi ha tant a Hispanoamèrica com a Espanya com al mateix Catalunya, i això ens ajudaria a sumar vots, no passa res. Ja dic, potser algú s'emprenyaria, ho trobaria com una concessió a l'espanyolisme, jo no ho crec que sí. Jo tinc un veí que és de València, avui mateix he estat amb una noia que és de Sevilla, bueno, de família d'allà, i hòstia, és que em pregunten, saben de les meves inquietuds, si m'ho pregunten en castellà, i possiblement tots dos me'ls porti aquí a una propera reunió, no? Ja veurem, veiem què tal van les coses. Sí, m'agradaria fer-los el guinyo aquest, i ja també diguéssim amb els mitjans. Amb els mitjans, jo no dic en absolut canviar l'idioma i parlar només en castellà, no, però algun guiny sí. De fet, la competència ve que fan servir tots els idiomes perquè saben que suma, no pas res, i nosaltres no serem tan badocs que no fer igual, perquè això és una cosa que a nosaltres ens pot ajudar i força. En l'aspecte del tema de que Espanya doncs, està pensant en el tema colònies i tal, m'ha fet gràcia perquè tot just fa 2 anys vaig enterrar que el meu avi era cubano, que el meu vassall era el jefe militar espanyol de Santa Clara, he fet una investigació a Cuba, i us pararíeu, us quedaríeu enredats dels paral·lelismes que hi ha en el moment històric ara amb els que va haver a Cuba el 1893. Vull dir, és el mateix, clar. Exactament el mateix. Canviem les persones, canviem les banderes, el protagonisme principal és el mateix, és l'espanyol. Era el malo de la pel·lícula, Era el malo de la pel·lícula. I bueno, doncs no sé, doncs espero que traiem algú més, com us diria, tot això que estem dient, doncs estem plens de raó, nosaltres ho sabem, però és que nosaltres ja estem convençuts, sabeu? El que hem de sortir és al carrer i convèncer gent que ho dubta o no s'ho planteja, o que és més greu, ens tilda d'extremistes, perquè, hòstia, aquests independentistes són extremistes. És que els unionistes no ho són. Vull dir, és una paradoja. Sabeu què vull dir? Vull dir, no, és respectable que ells siguin unionistes. Nosaltres no ho som i no passarem tampoc per extremistes. Hem de donar un discurs molt més simpàtic.
molt més simpàtic. Si els americans són els lleis del show, quan ja fem algú d'aquí també, sabeu? No vol dir que fem un Benihina, m'enteneu? Ensenyant tetes i aquestes coses. No, però fem coses que siguin agradables i divertides i... No fer com Terra Lliure, que va fotre quatre bombes i això es van equivocar i van matar amunt. No, hòstia, tu, pues jo què sé, pues canviem, jo què sé, a Capitania. Ja si tenim collons de fotre una estelada allà dalt. M'enteneu? Una cosa que sigui ben parida, sense fer mal a ningú, que sigui espectacular. No sé, podem fer 10.000 coses. Cada estiu tenim aquí una publicitat espanyolista anomenada el Dia de l'Aire, que ens passen avions amb banderes espanyoles i paracaidistes amb banderes espanyoles. Collons, sortim a la mar amb banderes independentistes amb barcos a remo i diem que no estem d'acord. Ens enteneu? Perquè és que és molt maco això dels avions, és molt maco. Ens estan venent la moto, us doneu compte, no? Espanyols per aquí, i mira quin poderío que tenim, i com us aixequeu al cap, vindrem aquí com el 1714 i us ho acabarem. Mireu quins avions, quins paracaigudistes. Hòstia, aprofitem aquests moments. Jo havia pensat, he col·laborat amb Goku Magoku, una companyia de teatre de carrer de Manresa. Vam fer la Fira Medieval de Manresa durant uns quants anys. Jo mai m'havia plantejat fer lluita medieval, però la vaig acabar fent. No sé si heu anat a Manresa, un d'aquells tios molt duros que es foten cops, estomacades i surten volant pels aires, doncs algun d'ells era jo. Vale? Ara, el 1714, el 2014, tenim un aniversari prou important. Tenim també a Manresa un grup que es diu Els Miquelets, que recrea d'una forma molt ben parida els combats aquells que van haver a Barcelona, a Catalunya, a Torredembarra, a un munt de llocs. Hòstia, per què no la diem? Per què no la diem a Barcelona el 2014? I en tots i cada un d'aquells punts on van matar qui van matar, fem una recreació històrica, parlant amb Els Miquelets. Això és una cosa maca, és una cosa simpàtica i us asseguro que durarà la volta al món. Que ja hem de ser independents el 2014. Perdó? Ens hem d'esperar tant, home. Bueno, escolta, jo he dit que té una mena de representació que se'ns conegui. Tenim pressa, tenim pressa. A més són simpàtics. Em permets, això dels Miquelets i la Coronela, això és una cosa que habitualment es fa. De fet, el dia 30 de juny es fa un torneig de futbol sala per la independència que es fa a Tudaix a la pista del Col·legi de la Vila Olímpica i allà vindrà la Coronela de Barcelona, vestits d'època i tot plegat. Però bé, això és això, diguem-ne que la gent de la Coronela i la gent dels Miquelets i a més hi ha de fet un home que està fent una feina magnífica, que és el professor Francesc Xavier Hernández, que és un gran expert de la història de Catalunya d'aquella època, sobretot del segle XVIII, no? És un home que això ho està treballant molt i col·labora, a més, amb aquesta gent. Però bé, al marge d'això, diguem-ne l'anècdota, jo anomenaves justament els americans, no? Els americans són els reis del show, diguem-ne, i de vendre, i tot això. Penseu una cosa, els pares de la pàtria nord-americana no anaven a fer amics. Thomas Jefferson no anava a fer amics. George Washington no anava a fer amics. I Thomas Paine, que va ser qui va publicar un llibret, que va ser probablement el llibret de més èxit en el procés d'independència dels Estats Units, que es deia Sentit Comú. És un llibret que a més ara s'ha reeditat en català fa ben poc i sincerament el recomano. Thomas Paine no anava a fer amics. La independència no és un passeig militar en el sentit que sigui una cosa enormement fàcil. A Solidaritat, particularment jo, parlo ara com a Santiago Escot, el mes de febrer de l'any passat, quan jo vaig entrar a Solidaritat, he de confessar que no vaig entrar a Solidaritat per caure simpàtic a la gent. Entenc perfectament que avui en dia també la política no es pot fer amb la cara de l'emprenyat i com si tothom et tregués diners. No és això, això jo ja estic d'acord. Però aquí hi ha un problema molt greu. Aquí ens estem jugant, no només el nostre present, sinó que ens estem jugant, més ara per la qüestió econòmica, el futur de les generacions que ens seguiran a nosaltres. Aquí hi ha uns atacs contra Catalunya, com el que he descrit jo, a la ciutat de Madrid, però podríem descriure els que volguéssim, que això requereix d'un estil polític en el qual la fermesa, i permeteu-me, el fotre un cop de puny damunt la taula, és una cosa que els catalans massa sovint no utilitzem com hauríem d'utilitzar. Després hi ha una altra cosa, que és el tema
de la llengua. L'Obama, per exemple, no va guanyar per fer un discurs simpàtic, no. Va guanyar, dic el cas de l'Obama, perquè ara parlàvem dels Estats Units, eh? Vull dir, l'Obama, entre altres coses, va guanyar per les seves, doncs, actituds, però si es llegeix el llibre d'ell, que li va donar un gran, una gran difusió, que és l'Audàcia de l'Esperança, aquell llibre, l'Obama, és enormement dur amb el poble dels Estats Units. És més, en aquell propi llibre, l'Obama, hauríeu de llegir com descriu els de la seva raça. Poc més o menys els hi diu, si ens consideren així, els blancs, hi ha hagut injustícies històriques, deien, indiscutiblement, però també és culpa nostra, eh? També fa una autocrítica. Vull dir, no era amable l'Obama amb els propis, en aquest cas, doncs amb la gent de cua. Després deies el tema de la llengua. Per desgràcia, les campanyes dels espanyols en contra de la llengua catalana han fet l'efecte. Perquè els catalans ens plantegem a l'hora de dir, i no ets l'únic, eh? Hi ha molta gent, i ja estic convençut doncs, que això està dit amb tota la bona voluntat i amb totes les ganes, diguem-ne, doncs, de que l'independentisme s'extengui doncs, el més possible. No? Però han aconseguit que ara nosaltres ens qüestionem si hem de parlar més en castellà per fer més independentistes. És a dir, però si això és un ambient fictici, absolutament, però si el tema de la llengua catalana del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, la famosa, doncs, la famosa sentència, no? Això està motivat per tres famílies. Tres famílies. Vostès recordaran que en aquest país, des del manifest del 2200 del Jiménez dels Santos, que l'any 78 o 79, les campanyes per posar aquesta gent, els castellanoparlants en contra de Catalunya, han estat continuades per terra, mar i aire. I després de tots aquests anys, només tres famílies són les que han protestat per això. Per tant, amb els castellanoparlants, aquí, amb la llengua, no hi ha cap problema. Però cap ni un. Els castellanoparlants, a més, si es volen abraçar la causa de l'independentisme, no ho faran, eh? Per si se'ls parla en castellà o no. Perquè, com li va dir una senyora amb un independentista, en una ocasió, jo era testimoni d'això, quan li va canviar de llengua, li va dir, però te piensa que jo soy tonto o qué? Que llevo 40 anys en Catalunya, que no ho parlaré el català, però jo no soc tonta, eh? Jo l'entenc el català. Aleshores, esclar, no volem una Catalunya cohesionada, tothom igual, i doncs aleshores a tothom doncs, ha de tenir l'oportunitat doncs, que se li parli en castellà. No s'ha de fer doncs, aquesta distinció en absolut. I puc assegurar una cosa, jo he anat a fer actes polítics a Sant Boi de Llobregat, he anat a fer actes polítics a l'Hospitalet, hi ha hagut una, si no majoria, meitat castellanoparlants i catalanoparlants, i això puc assegurar que no he tingut mai cap problema, però cap ni un. És més, el castellanoparlant, si el volem integrar a la nostra causa, també s'integrarà perquè vegi un model de valentia i vegi una gent, uns catalans, doncs escolta, que vagin a qualsevol racó de la seva terra, ara es parla en català. Perquè és que si ja ens veuen que claudiquem abans de començar la batalla, doncs aleshores malament anem. Ja hi haurà temps, en tot cas, per rebaixar. No, jo no rebaixaria mai, eh? En absolut, en aquest cas, a la llengua. Però ja hi haurà temps per rebaixar. En aquest cas. Ara, fer l'independentisme en castellà, no, és que és una cosa doncs, que en definitiva el que fem és, diguem-ne, claudicar davant aquestes campanyes que durant tants anys ens han fet. Bona tarda, dic Rafael Pous, militant de Solidaritat, i 25 de Movi Pagàs. Entre ells, el túnel del Cadí, que és com les estrelles del Movi Pagàs. Volia fer una intervenció propositiva. Penso que el xiular està bé, ens agrada, que el xiular és simpàtic, riem, però és una acció que entenc que no va en la direcció d'aconseguir els nostres objectius, perquè és una acció negativa. Si els espanyols volen un rei que el tinguin, tenen el seu dret. És a dir, nosaltres hem de mirar cap al nostre objectiu, que és l'estat propi. Tenim, sembla ser, els estudis del Centre Català de Negocis han estudiat totes les enquestes, entre un 60 i un 70% de suport per la independència. Però aquest suport no és visible, ni internament ni internacionalment. Comença a ser, ho va ser el 10 de juliol,
I ho comença a ser aquesta setmana, crec que ho hem llegit, s'ha produït un fet interessant, no? En els tres palaus s'ha cridat la independència, no? El Palau Sant Jordi, el dia del concert, en aquest lloc hi vaig ser, no venia a cuento i la gent es va posar a cridar independència. I no venia a cuento. O sigui, la gent busca una manera d'expressar aquests sentiments. En el Palau de la Música, en els Premis d'Unió Cultural, i en el Palau Blaugrana, el dia de la fira. No? La gent es posa a cridar independència i necessita expressar i visibilitzar això. Tampoc és visible de cara a l'estranger. I resulta que li hem de donar altaveu, si no és una manifestació com la del 2 de juliol, un altaveu. Penso i proposo que l'altaveu més important que tenim a Catalunya es diu Camp Nou. És un altaveu interior i internacional com cap altre país té. I penso que en comptes d'anar a un altre camp de Madrid a xiular l'himne d'un altre país, que al final hauran de ser els nostres veïns i ens hi haurem de portar més o menys bé, i per tant tampoc ve a punt de tocar-li gaire els collons, no? El que hem de fer és proposar el que nosaltres volem, i volem estat propi, perquè des de la plataforma i des de la vostra visibilitat i des de la vostra capacitat de convocatòria no organitzem una cridada per la independència al Camp Nou ple d'estelades. Penso que poques coses tindrien una visibilitat interior, però sobretot internacional, com això. I faria visible aquest 60-70% que tothom diu de suport que té la independència. Bé, de fet, en certa manera, ahir, per exemple, Pau Blaugrana, quan va acabar el Barça Madrid, si no recordo malament, la gent doncs, va començar doncs, a crear independència. Bé, no sé si el paper del Barça, en aquest aspecte, estem molt d'acord. Bé, a marge de la... Aquest president no precisament està en aquesta línia, però bé, en tot cas... No necessitem pas el permís. No, discutiblement. Vull dir que aleshores és una proposta doncs, que, discutiblement, jo hi estic a favor. Si es va cridar la independència ahir al Palau Blaugrana, qui diu que no es pugui cridar la independència? No sé si estàs a favor, si voleu organitzar aquestes coses... Sí, es podria organitzar, sí, és una bona idea. I a més, doncs, amb el proper partit internacional, doncs, de la Champions o el que sigui, jo ho veig d'acord. Vull dir que es podria contemplar, per què no? Tot això el que passa que forma part, en política hi ha diverses potes, un procés d'independència també, no? Hi ha la gent, però el que se'n diu agitació i propaganda. Penseu que l'acte del dia 25 de maig és un acte d'agitació i propaganda, que és indispensable en tot procés d'independència. Parlem d'internacionalitzar. Jo recordo la xiulada del 2009 a Mestalla, va sortir a tots els mitjans de comunicació del món. La del Calderón, se'n van fer ressò fins i tot. Ara recordo que em va trucar Ràdio Mar del Plata. I aleshores, si et truca Ràdio Mar del Plata, jo vaig parlar de la xiulada 30 segons. 30 segons, Vaig parlar de la xiulada. El quart d'hora restant d'entrevista va ser l'espoli, la llengua, la independència, la... I ara jo la xiulada vaig parlar el 30%. Ai, el 30%. 30 segons. La xiulada, a més, el que permet és que jo ja vaig visualitzar el conflicte. Però també he de dir una cosa. Catalunya Acció va plantejar la xiulada no contra l'himne espanyol ni contra el Borbó, perquè això ja ho vam fer el 2009, ja vam obtenir els rèdits que s'havien d'obtenir en aquell moment. Vam sentar un ritual, en certa manera, un ritual que no va començar amb nosaltres, perquè l'any 25 a les Corts, que sabreu que les Corts va ser clausurat, perquè es va xiular la marxa reial, no? Perquè, clar, vull dir, això del Barça, vull dir, en fi, és una cosa doncs, gairebé demoníaca per Espanya. Jo vaig explicar també l'altre dia en una entrevista l'anècdota, que també he de confessar que me la va explicar un veí nostre, un pobladorí de prop, un periodista esportiu que és el Frederic Porta, historiador del futbol de Barcelona també, que aleshores, l'any 40, abans de jugar, l'any 40, em sembla que era abans de jugar el primer partit a les Corts després de la guerra, en Sánchez Mazas, que era el cap de la falange aquí a Barcelona, va proposar un acte d'exorcisme del catalanisme de les Corts. Cap allà hi ha aigua beneïda, És que cosa, delirant. Ara, doncs, justament, jo parlava aquest dematí amb ell, ho parlava justament, perquè hem fet un cafè aquí a la Rambla, plegats, no? I em diu que ara s'hi posarà, a averiguar si finalment es va celebrar doncs, aquest acte. No? És a dir, la xiulada no és una cosa que comença amb nosaltres, sinó que ja forma part d'una mica de la tradició. El xiular, sincerament, forma part d'un dret cívic
que totes les societats democràtiques exerceixen. Als Estats Units d'Amèrica hi ha xiulades absolutament monumentals amb actes polítics, però monumentals. Els francesos poden arribar a ser els reis de les xiulades, els italians no us ho explico. Sí, però ja tenen el seu estat. Sí, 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 però és que nosaltres en aquest aspecte, la xiulada per nosaltres és una eina que ens possibilita, en aquest cas, una difusió del cas de Catalunya a nivell internacional. I he posat el cas d'aquest de Ràdio Mar del Plata. Si no hi hagués vingut la xiulada, Ràdio Mar del Plata no truca. No truca, en absolut. Va trucar tots per aquest fet. I llavors, el fet de xiular, per això dic, nosaltres vam agafar i vam proposar-ho, doncs, en aquest cas, doncs, per la independència. Bé, i això també ha provocat, entre altres coses, doncs, que el mateix PP doncs, hagi portat al Congrés espanyol, ara la setmana passada, una llei, una proposició de llei, no sé què, exactament doncs, el que era, que era tan bèstia que era, doncs, el propi PP, per sancionar les persones doncs, que xiulaven l'himne, no? Doncs el propi PP, diguem-ne, doncs, la va doncs, arxivar, no? Però, ja, home, tampoc en fotem un gran massa. Però ja entenc el que voleu dir, però si nosaltres vam proposar la xiulada, era com una eina d'agitació i propaganda que et permet a la vegada doncs, arribar a uns llocs que amb un altre, tipus d'acte no pots arribar. És absolutament impossible. És a dir, per exemple, la campanya No vull pagar és una campanya doncs, que queda doncs, circunscrita a Catalunya, màxim doncs, a l'estat espanyol. No? Però amb la xiulada doncs, et permet doncs, arribar a, en fi, a molts llocs. Un petit apunt. Però aquell senyor que no havia parlat. Escolti una cosa, jo veig que des de a partir del 10 de juliol del 2010 cada vegada es parla més d'independència, molt bé. Però no trobo a ningú que estigui creant un full de ruta amb unes etapes a anar a seguir. I per tant jo penso que ara que estem a l'any 2012, tot i que estem, no hem avançat gaire respecte al 2010, estem davant la independència però estem aquí. Però ningú ha marcat un camí. Per exemple, penso que per aconseguir la independència hem de tenir aliats internacionals. Qualsevol independència, abans que parlava vostè de la independència dels Estats Units, la van aconseguir gràcies als francesos. Els cubans van aconseguir la independència gràcies als americans. I tot Sud-amèrica va tenir la independència gràcies a altres aliats estrangers. La meva pregunta és, què estem fent nosaltres per aconseguir aliats internacionals, sigui a nivell d'Alemanya, el Regne Unit, o els Estats Units. Perquè, a veure, avui dia, en els processos d'independència dels anys 1990, tant a l'antiga Iugoslàvia com a l'antiga Unió Soviètica, es van aconseguir també amb aliats internacionals, gràcies a Alemanya i gràcies als Estats Units. Nosaltres, qui està treballant a nivell internacional per aconseguir aliats que ens ajudin? Perquè nosaltres sols, o sigui, no hi ha cap país que pugui obtenir la independència en aquests moments, sols. I no, perquè no fa falta tants ni res. Hi ha altres coses, és el poder econòmic. I si no tenim poder econòmic internacional, no hi ha cap país del món, ni Catalunya, ni el País Basc, ni cap altre, per més referèndums que es faci, que pugui obtenir la independència. La clau està en tenir aliats internacionals. Aleshores, voldria saber si vostè coneix algú, si Solidaritat o algun altre partit està creant o té previst un camí de ruta. Miri, el full de ruta és 68 diputats. No hi ha cap més, el full de ruta. 68 diputats i no tenen pistes al Parlament. Aquest és el primer pas del full de ruta, no n'hi ha cap altre. Aliats internacionals, res, ja ho dic jo. No, Solidaritat té unes relacions internacionals, doncs amb una sèrie de gent, però, a veure, si qui mana el govern de Catalunya, qui té la majoria, no vol la independència, per què diantres has de buscar aliats? Per què els has de buscar? Perquè, mira, li vaig explicar dos anècdotes que certifiquen aquesta exposició o aquesta afirmació meva. Expresident del Parlament, Joaquim Xicòria. Quan era president del Parlament, això, quan es fa? Era 80. Finals del 80, no? Finals del 40, devia ser, no? El visita un alt funcionari del Departament d'Estat nord-americà. I el president, l'alt funcionari del Departament d'Estat nord-americà, jo li explico, va sortir publicat,
perquè se'ls hi va anar, o sigui, van garblar, jo sé, vulgarament els catalans, el del Departament d'Estat no, sap fer la feina, però aquest se'ls hi va escapar. Resulta que li comença la parada i poc més o menys li van dir, vostès, davant d'aquesta situació, vostès volen la independència? La resposta d'en Xicoi va ser un circuloqui, una cosa, sí, som una nació, però estem dins Espanya, Catalunya és Lituània, però Espanya no és la URSS, per acord, tot això. Al cap de 20 minuts, el president, el funcionari, va dir, però volen la independència? Però Sant Xipoli, una altra vegada, sí, però no, però ja farem. I va tornar a preguntar, però volen la independència? Al final, el funcionari del Departament d'Estat va agafar, doncs hi va fotre el cap. Segona anècdota. Vostès recorden que l'expresident Pujol va visitar el pare Bush en una ocasió, només es van fer una fotografia, d'acord? D'aquella reunió també va transcendir el pare Bush, perquè amb el president dels Estats Units d'Amèrica més o menys es prepara una mica la visita i sap doncs, que a Catalunya hi ha unes tensions territorials, etc. I li va tornar a fer la mateixa pregunta. La resposta del Pujol va ser la mateixa. Ara, en aquests moments, el govern de la Generalitat de Catalunya, quina és la seva prioritat? Quina és? Vostès la saben. Pacte fiscal. Que ningú sap el que és, eh? Ningú ho sap, eh? Perquè els economistes et diuen, jo, això del pacte fiscal, no sé què diuen tres. Saben que és el concert econòmic. El concert econòmic és el cupo. Això és una cosa clara. El pacte fiscal en la línia del concert econòmic no sap ningú el que és. Però la seva prioritat és aquesta. Si la seva prioritat és aquesta, quins aliats necessites? Perquè és un tema espanyol, intern, és un conflicte entre espanyols. I per tant, quins aliats? És a dir, els aliats, tu els pots anar a buscar, com a govern, a part de la solidaritat, escolti'm, tenim tres diputats, és a dir, fem, diguem, al Parlament el que poden fer tres diputats. Tot i així, li puc assegurar doncs, que hi ha una política de relacions internacionals, però clar, no és una política com la que podria fer el govern de Catalunya, com vostè comprendrà, no? Però si la teva prioritat és aquesta, és que no necessites cap aliat, perquè és un tema espanyol intern. Ara, entenc la seva pregunta en el sentit, i té tota la raó vostè, que la independència no n'hi ha prou en proclamar-la. Necessites el reconeixement. Pacta abans. Això és la feina que van fer. Per exemple, els eslovens. El cas d'Eslovènia és paradigmàtic. La independència d'Eslovènia es va decidir, i això ho explica en un tal Conversi, un professor de la London of Economics, que es diu la desintegració de Jugoslàvia, ho explica clarament. La independència d'Eslovènia es decideix. La decideixen pràcticament, podem dir, dues persones. A veure, hi havia uns dirigents polítics que parlaven d'independència, que havien convocat. Recordarà vostè, havien convocat un plebiscit d'independència al cap de dos mesos. Dos mesos després que es va produir aquesta conversa. Dos elements. Joan Pau II, Hans-Dietrich Genscher, ministre d'Afers Exteriors alemany de l'època. La conversa, poc més o menys, sintetitzo, van així. Els eslovens són molt catòlics. Això és un avantatge. Els catalans, en fi, han cremat esglésies sempre. Vull dir que també és una gran diferència. Però bé, el Joan Pau II li va dir, si els reconeixes tu, si els reconeixes tu, jo vinc després, perquè jo no puc ser el primer, li va dir Joan Pau II. El Vaticà no pot ser el primer, perquè és un estat, en fi, les característiques que ja sabem tots determinades. I el Joan Pau II li va dir, si tu reconeixes, jo vinc després, i després hi ha una altra banda, als Estats Units. Talment va ser així. El primer estat que va reconèixer Eslovènia va ser Alemanya, i el segon va ser el Vaticà. Automàticament, amb el reconeixement d'Alemanya, les pressions d'Anglaterra, del Regne Unit, que eren molt fortes, doncs ja van quedar neutralitzades. Aleshores, per aquelles coses vaticanes, que anem a 1933, doncs va saltar als Estats Units, i els Estats Units d'Amèrica van reconèixer Eslovènia, crec que va ser el quart o cinquè país. I noi, quan tu tens el segell de Washington, ja està. Ja està. Però això va ser una cosa que els eslovens, com els croates, van anar treballant durant molts anys. Jo vaig tenir, i acabo la resposta, que una paraula al seu company del darrere, li passaré ara, jo recordo una conversa amb un estonià,
als Estats Units, un estudiant que portava molts anys ja vivint als Estats Units, i em va explicar, poc més o menys, que aquesta persona, aquest estudiant, al càrrec d'una empresa industrial dels Estats Units, no? Aquest home, està molt arrelat als Estats Units amb molts contactes i un càrrec molt important, aquest home es va passar 3 o 4 anys exercint de pressionador davant de les autoritats nord-americanes, treballant a l'ombra, però anar treballant, anar preparant el terreny amb els Estats Units. Ara, això a Catalunya, li puc assegurar que l'última persona que va fer això amb garanties i d'una manera ferma i amb intel·ligència, crec que va ser el Consell Nacional Català amb Josep Maria Batista Roca, i li estic parlant dels anys 40. Després, quines relacions internacionals, si tu vols ser una comunitat autònoma, tu vas pel món i dius que vols ser una comunitat autònoma, doncs què t'han de dir els altres? Però té raó amb això, és a dir, estic d'acord amb vostè en el sentit que cal, diguem-ne, aquestes aliances doncs, a nivell internacional. I quan el fil de ruta, aquí sí que em mantenc ferm en el sentit que mentre no tinguem una majoria parlamentària, doncs difícilment doncs, podrem establir cap full de ruta, perquè podem fer els fulls de ruta que vulguem. Però si al final la gent arriba a unes eleccions i voten uns partits que no tenen la independència com a prioritat, malauradament no ens serveix de res. I les coses són així. Ens agradi o no ens agradi, escolti'm, vull dir, estem en una democràcia, més o menys formal, és igual, però escolti'm, el que compta són els vots. I si guanya un partit amb 60 i escaig diputats que diu que la seva prioritat és el pacte fiscal, doncs jo què vol que li digui, perdoni. Doncs no sé, doncs el que els catalans ens ho fem mirar. És que no en tinc cap altra resposta. Hi ha alguna pregunta més? Bé, el que heu dit, o de la forma que heu tingut de debatir, no m'ha semblat del tot bé, perquè em sembla que és perfectament compatible el que vos dieu i el que diu aquest senyor. Anem a veure, quan tenim el sopar fet, la taula ha d'estar parada. D'acord? És veritat que s'ha de votar, és veritat que ha de sortir pues, que el legislatiu i tots aquests diguin vinga, independència i palante. Però com fem això només, els espanyols ens foten els tancs al carrer i hem de tindre una mena de... Ho han fet a tot arreu. No funcionen els tancs. Els espanyols no s'ha dit ni no, això, No, els espanyols no s'ha dit ni perquè funcioni el tanc, ara necessites un xip que te'n donen a Brussel·les. I després, perdó, una altra cosa, no us ho mateix. Això és veritat, eh? L'exèrcit espanyol, actualment a Catalunya, no té ni un carro de combat. Està tot buit. Bueno, sí, és igual. El que em refereixo jo és que està molt bé, hem votat, som independents, de conya, de puta mare, i si no tenim un recolzament internacional, la cosa no tirarà cap endavant. I és molt difícil haver-la tirat cap endavant i no tindre un rebuig internacional i tornar-la a tirar endavant. És impossible, eh? Després, amb el tema de la llengua castellana, segurament he sigut jo que només ha pogut explicar bé, d'acord? Vos heu dit que és recular, jo entenc que és sumar. I us explicaré per què. Durant aproximadament cada 30 anys, el govern espanyol, des de fa molt temps, ens ha anat corrent emigrants cap aquí. Doncs quan va acabar la guerra, tenint en compte el que havia fet Companys de proclamar la República, doncs va muntar la SEAT a un costat de Barcelona i la Maquinista a l'altre, fent cotxes, fent trens i portant treballadors de tot Espanya i molts de Catalunya. Aquesta és una mena d'invasió pacífica. Això també ho va fer a l'interior de Catalunya, fent vies de tren, fent carreteres, fent autopistes. Els treballadors no eren pas catalans, els treballadors eren de fora. Què passa? Que ara, entre cometes, l'enemic és diferent. Ara l'emigrant no ens ve de la península. Ara l'emigrant ens ha vingut al nord d'Àfrica sobretot i ens ha vingut sobretot a Latinoamèrica. Els emigrants aquests que parlen castellà poden ser uns grans aliats. Ho tenen molt fàcil i no volen parlar català perquè ja no s'entenen el castellà. I a més les lleis els avalen. D'acord? Ells tenen una història molt semblant a la nostra, senyors. Ens hem d'aprofitar d'això. Ens hem d'aprofitar d'això. I els hem de fer un guinyo en castellà sí o sí. Sí o sí. I ja més endavant, a segona generació, que encara no la tenen, els farem parlar català i no parlar. Però és que aquests han nascut al Perú, a Bolívia, a Guatemala, a Venezuela, a Cuba. M'enteneu? No estem parlant del típic antipàtic que porta 20 anys i vostè se cree que soy tonta. No, no estem parlant d'aquest individu. Que també l'hem de fer sumar en castellà poder, eh? I dic només poder. Però qui hem de sumar és el latí.
Bé, jo diria que les picadures d'ullet, les catalanes, són molt més efectives que les castellanes. Bueno, jo segur que s'ho pregunt, eh? Segur, les picades d'ullet catalanes sempre doncs, tenen més efecte que les castellanes. No, jo us ho dic amb tota sinceritat, no existeix per part dels latinos doncs, cap mena, pot haver doncs, casos, aïllats o casos doncs, excepcionals, però la independència de Catalunya, és a dir, no l'hem de plantejar en absolut sota els paràmetres dels altres. No, la independència de Catalunya s'ha de plantejar sota els nostres paràmetres i en el cas de la llengua, i en el cas de la llengua, que és un element troncal, indiscutible, doncs per la nostra nació, jo particularment el que puc assegurar és que el fet de que es facin o no es facin independentistes, un senyor vingut del Perú o vingut de l'Argentina, no vindrà pel tema de llengua. És més, hi ha una cosa que, un fet que s'està reproduint a Catalunya, que és un fet calcat pràcticament a la immigració peninsular que va venir doncs, als anys 40 o 50 o 60. No? Hi ha una gran satisfacció per part dels pares i les mares del Perú, de l'Equador, de l'Argentina, és igual, que els seus fills parlin en català. De la mateixa manera que es va produir doncs, amb aquells immigrants peninsulars doncs, que deien que els seus fills doncs, anaven agafant la llengua de la terra. I probablement és cert, és que ells tenen una història doncs, similar i ells, a més, són gent que a la seva terra doncs, parlen en quechua o poden parlar en altres llengües, llengües doncs, que han estat absolutament reprimides i ells probablement ens entendran millor el fet de que nosaltres, la nostra independència, la fem amb la llengua catalana que fins ara doncs, no ha estat cap hàndicap. Jo no he trobat encara el dia doncs, que algú hagi dit que no és independentista una persona vinguda d'aquests països, que no sigui independentista perquè l'independentisme doncs, es fa en llengua catalana i no l'entén. No n'hi ha hagut, no n'hi ha hagut. Vam fer una puntualització sobre això? Sí, fer una puntualització aquest senyor i em sembla que m'han dit un quart de deu, oi? Les universitats i tots els estudiants que ens venen aquí de l'estranger, dic Erasmus i tot això, tots aquests parlen castellà. I a la llarga, no gaire, dos, tres mesos, entenen el català. És una porta d'oberta d'entrada al castellà al català. Però l'estudiant d'Erasmus no es queda aquí, eh? Amb aquest, perdó? L'estudiant d'Erasmus no es queda aquí. No, però bueno, a les universitats són plenes i tenen molt bona qualitat. Sí, però l'estudiant d'Erasmus, vull dir que no es queda aquí, és a dir, l'estudiant d'Erasmus no serà un element a fora de la independència de Catalunya, perquè està dos mesos a Catalunya. Torna al seu país, eh? Jo quedo, és molt important, eh? I per acabar, ja, si us sembla... Amb to de broma. Una guia, en broma, però seriós, perquè a l'època de fa 2.000 anys, al temps de la romanització... Però és fort, no? Sí. Al temps de la romanització de la península Ibèrica, hi havia un poblat d'aquí que es deia Baelio, que és Badalona, oi? Hi havia una... Badalona, sí. Molt bé, doncs, la tropa romana tenia prohibit xiular, que la gent... Deixi'm parlar, sisplau. Doncs que la gent, els romans tenien prohibit que els indígenes que vivien aquí, tal com nosaltres, xiulessin a les tropes romanes. I van dir que xiuli, tallarem la llengua, era molt bé. Crucificaven la gent i tot, eh? O sigui, no hi ha gaire diferència entre això i la bandera del Bernabéu. O sigui, estem com a l'època dels romans. Si van crucificar a Cristo, o sigui, el que xiulava i tallaven la llengua. I llavors els d'aquí, que sempre han sigut així una mica tossudets, ens vam inventar la forma de xiular dels temps dels romans. Potser la tindríem que recuperar. I ara faré una imitació. Molt bé. D'acabar un acte al qual li hem dedicat doncs, una part molt important a la xiulada. Torno a repetir moltes gràcies al president i al vicepresident de l'Aliança que ens hagin cedit aquesta sala i aquesta venerable, la sala que s'ha venerat de l'any. Moltes gràcies a tots i que guanyi Croàcia.